Bueno, interiorismo tecnológico, que es como hemos querido llamar nosotros a Espacio Escena, es integrar dentro de una casa local o dentro de un interiorismo, darle la vueltecita e integrar toda la parte tecnológica que puede llevar una casa, un local comercial o lo que sea. Jo crec que una part important del nostre negoci és aunar aquesta tecnologia amb aquesta estètica, però tenim una tercera pota, que és tota la part de l'estalvi energètic. És a dir, quan fem nosaltres una instal·lació domòtica, no només estem mirant una part estètica i una part còmoda, també estem mirant que podem optimitzar tots aquells recursos energètics que hi ha dins una vivenda o dins un local. Cada vegada més volem ser l'avantguàrdia, és a dir, volem tenir aquests productes absolutament innovadors i que la gent no cerqui com un referent tecnològic dins les illes. El que no podíem fer és estar a casa asseguts, fent feina a un banc o fent feina a un ajuntament, sense posar en pràctica aquesta idea que estem segurs que després de 40 anys, si no ho haguéssim fet, ens hauríem empenedit, i això és el que no podíem permetre. Tú tienes en tu cabeza un montón de cosas que te dan vueltas, pero no sabes ni por dónde empezar, ni cómo seguir, ni cómo va a terminar. Unido al miedo de estar equivocado o no. Entonces la oportunidad es sentarte con alguien que te dice, bueno, pues espera, tienes que empezar por aquí, continuar por acá y por aquí vas bien o por aquí vas mal.